Bombers de la Generalitat acaba el 2025 amb la incorporació de 290 vehicles lleugers nous, que renoven per complet la flota d'aquest tipus de vehicles a tots els parcs de Catalunya. Amb una inversió de més de 20 milions d'euros, la mesura permetrà reforçar i millorar les capacitats operatives dels bombers, així com incorporar vehicles més segurs, ergonòmics, adaptats tecnològicament i respectuosos amb el medi ambient. Tots els parcs de bombers del país renovaran els seus vehicles lleugers, amb cotxes 4x4 tipus pick-up, una transformació que va començar al novembre als parcs de bombers voluntaris i que es completa amb la incorporació progressiva de fins a un total de 130 vehicles nous per a tots els parcs del país. També es renoven les unitats de comandament, amb vehicles 4x4 tipus pick-up i vehicles tipus furgó, destinades a les diferents regions d'emergència de Catalunya. Els diferents grups operatius com GRAE, Muntanya, GRAE Subaquàtic o el grup caní de recerca renoven els vehicles lleugers i furgons. En el cas del grup caní de recerca, es fa un pas endavant per garantir el benestar dels animals durant el transport i les intervencions. De la mateixa manera, el grup d'estructures col·lapsades, GREC, i el grup d'incidents tecnològics, GRIT, incorporen vehicles amb material de treball específic i adaptats per actuar en determinades condicions, com en els ambients tòxics. Una altra novetat és la incorporació de vehicles d'intervenció ràpida, destinats a les unitats conjuntes de bombers i SEM, com la que actualment està operativa a Cerdanyola del Vallès i properament s'ampliarà a la Pera i a Cambrils. La renovació del parc de vehicles de bombers de la Generalitat ha tingut present els reptes climàtics actuals i el nou escenari d'incendis forestals. Per això, a banda de renovar els vehicles lleugers de les unitats especialitzades GRAF i EPAF, s'incorpora una nova tipologia de vehicles, com les autobombes forestals lleugeres. En l'apartat logístic, totes les regions d'emergències incorporen les noves unitats de suport logístic per garantir autonomia de material i avituallament durant les emergències, així com unitats de càrrega lleugera i unitats de càrrega pesant. Finalment, des del mes de setembre, s'han renovat els vehicles dels comandaments del cos de bombers i els vehicles lleugers dels serveis centrals i de les diferents regions d'emergències. Amb la renovació completa del parc mòbil de vehicles lleugers, Bombers de la Generalitat compleix un dels objectius fixats en els plans estratègics per tal de modernitzar i preparar el cos davant dels reptes de futur.